Germans i germanes estimats, tal com ha cantat joiosament el diaca a l'inici de la celebració, aquesta nit santa de Pasqua uneix el cel i la terra i fa que puguem retrobar Déu. Aquesta nit associa amb els sants els qui avui, a tot arreu, separats dels vicis i de la foscor del pecat, creuen en Crist. Aquesta nit, en la qual Crist, trencant els lligams de la mort, ha sortit victoriós del sepulcre, el cel i la terra s'uneixen i Déu es fa present entre nosaltres. Sí, realment present en la nostra assemblea, amb una presència que només sap descobrir la fe. El Pare ens mira amb amor com a fills en el seu fill. Jesucrist ens incorpora a ell perquè tinguem vida. L'Esperit dona eficàcia als elements de la creació, com l'aigua, l'oli, el pa i el vi, que en els sacraments que celebrarem serveixen d'instrument de la gràcia. Hem llegit unes lectures de l'Antic Testament que ens recordaven les meravelles de Déu en el seu pla de salvació. La creació, el sacrifici que Abraham estava disposat a fer del seu fill Isaac, el pas del Mar Roig amb la sortida alliberadora d'Egipte, l'aliança amb el poble per saciar-li la set interior i omplir-lo de vida. I també hem estat invitats a correspondre amb amor a tots aquests dons de Déu. Després hem llegit dues lectures del Nou Testament. L'Evangeli segons Sant Lluc, que ens ha anunciat un any més la resurrecció del Senyor. És precisament gràcies a aquesta victòria de Jesucrist sobre el pecat i sobre la mort que en aquesta nit santa de Pasqua s'uneixen el cel i la terra. Hem llegit també una lectura de Sant Pau que ha parlat del baptisme com a sacrament que ens incorpora a la resurrecció del Crist. A la llum d'aquestes realitats, podem fer-nos ben nostres les paraules del profeta Baruc: que en som de feliços nosaltres, perquè coneixem com hem d'agradar a Déu i sabem on hi ha la font de la saviesa. En aquesta nit, Déu, la Santa Trinitat, es troba amb el seu poble. La seva delícia és compartir els seus dons amb nosaltres. I a través dels sacraments del baptisme i de l'Eucaristia ens fa realitat el que havien anunciat prefiguradament les lectures que hem escoltat. Pel baptisme, el Pare ens ofereix una comunicació íntima de vida amb Jesucrist. Ho fa per mitjà de l'Esperit Sant que santifica l'aigua baptismal i per mitjà de la sang de Jesucrist que purifica els nostres cors i ens comunica la seva vida divina, oferint-nos, a més, la penyora de la salvació i de la immortalitat. Per a molts de nosaltres, aquesta comunicació íntima de vida divina la vàrem rebre fa anys en ser batejats. Però a causa de la nostra fragilitat, aquesta relació amb Crist se sol afeblir. Per això, durant la Quaresma, hem pogut viure un procés de conversió, de retorn al Crist, i ara podrem renovar la nostra adhesió a Ell i els fruits del baptisme
per mitjà de la renovació de les promeses baptismals. Però aquesta nit Déu incorporarà a Jesucrist per mitjà del sacrament del baptisme uns membres de la nostra assemblea litúrgica. Són la petita Elna González i els escolans Nil Graner, Miquel Arimany, juntament amb la seva germana Joana, i Marc Sunyer, juntament també amb la seva germana Àuria. L'amor entranyable de Déu es vessarà sobre d'ells i nosaltres els portarem en la pregària perquè hi sàpiguen correspondre sempre. La celebració de l'Eucaristia serà després el cimal de la nostra vetlla i actualitzarem per l'acció de l'Esperit Sant l'ofrena sacrificial del Senyor. I en la simplicitat dels signes sacramentals, el Crist ressuscitat ens endinsarà en la seva vida filial. Avui hi participaran per primera vegada els escolans i les seves germanes que hauran rebut el baptisme. Sí, realment aquesta nit santa de Pasqua uneix el cel i la terra. Déu es deixa trobar per renovar-nos i perquè nosaltres puguem gustar la dolcesa de la seva misericòrdia manifestada en Crist. Per això la litúrgia ens porta a cantar l'Al·leluia, un cant de triomf que, segons el llibre de l'Apocalipsi, és propi de la litúrgia celestial. El podem cantar a la terra els qui per gràcia creiem en Crist i pels sacraments hem estat associats amb els sants. Que sigui, doncs, durant tot el temps pasqual, l'himne del nostre agraïment i de la nostra lloança. Que el seu cant ens impulsi a donar cada dia fruits de la vida nova en Crist.